Els grallers i timbalers som els músics que acompanyem a les colles castelleres, a les actuacions i som els ulls de tots els castellers que no poden veure com evoluciona el castell gràcies a la música que nosaltres toquem. Ells poden saber per quina etapa del castell estem. El grup de músics el formem 10 grallers i 4 timbalers i el nostre lloc d'assaig és els dilluns aquí al local de Marrecs, els dilluns al vespre i els divendres a les aules de música de l'aula Tradi aquí a la Coma Cros. La Festa Major de Salt és un dels actes més importants de la temporada, sí. Marca el final del primer tram i, a més, és la festa de casa. Les matinades són una cercavila que es fa per anunciar per tot el poble que és Festa Major. Es fan al matí, ben d'hora, per despertar tothom. El recorregut d'aquest any el vam modificar respecte d'altres anys. Normalment ens centràvem molt a passejar pel barri vell i anar-nos acostant a poc a poc cap aquí, cap a la Coma Cros i al local. I aquest any vam decidir sortir d'aquest recorregut i passejar també per altres barris de Salt on potser la Festa Major no hi arriba tant. I la veritat és que va ser molt ben rebuda la idea. La gent sortia, saludava, estaven contents. Els feia gràcia, sobretot perquè mai havien passat potser per allà, no? I també és un reconeixement a la gent d'aquests barris. Vam afegir-hi parades a casa de membres de la colla, que era la primera vegada que es feia, i bueno, a tothom aquí li vam proposar, li va fer molta il·lusió. De fet, ja tenim peticions per l'any que ve. Les matinades de Girona crec que tenen més popularitat. Jo a les que he pogut participar sempre hi ha més gent, més grallers d'altres zones o d'altres colles. Nosaltres la veritat és que aquest petit format ens hi sentim còmodes també, no? Ens va bé. I a poc a poc, si ho anem continuant fent, la idea és també poder anar convidant a més gent. Comparant amb la Festa Major o amb les Fires de Sant Narcís, realment el que més marca la diferència per mi és la quantitat de gent que s'emporta a la Diada Castellera. L'energia, la vibració que hi ha en allà és molt gran, realment, no? Tot i que jo sempre penso que som marrecs de Salt i m'agrada molt que siguem de Salt, la Diada de Sant Narcís en conjunt, no per com ho preparem nosaltres o per de cara a una o altra, bueno, almenys des de músics i crec que des de la resta de castellers també es prepara amb molta intensitat. La plaça del vi és la plaça del vi.